Hola, sóc el Pol Guasch i avui us vinc a parlar de 3 lectures fonamentals per mi. La primera d'elles és les cartes de l'estiu de 1926, que es van enviar Llazvetayeva, el Pasternak i Rilke. Per mi és la demostració que la correspondència d'un autor pot ser una de les seves millors obres. Aquí jo crec que Llazvetayeva llueix com en els seus millors poemes i també introdueix tot un seguit de qüestions interessants per pensar l'amor, com ho és l'espera o la distància. Un altre llibre del qual us voldria parlar és El amor del lobo y otros remordimientos, de la Hélène Cixous. És un llibre en què la Hélène Cixous s'introdueix a la qüestió de l'experiència amorosa des de la dimensió de l'escriptura i demostra com podem pensar l'amor d'una altra manera, no sé si millor, però sí d'una manera diferent, si ho fem a través dels mecanismes que l'escriptura ens pot oferir. I finalment m'agradaria parlar-vos de Paraules locals, de Pere Jaume. Pere Jaume és un dels millors escriptors que he llegit mai, diria. Paraules locals és un llibre que et canvia la mirada no només sobre l'escriptura, sinó sobre el món mateix, i jo crec que aquesta és l'aspiració de qualsevol escriptor, no? De poder modificar la mirada del món del lector. És un llibre que tracta sobre la tradició, sobre la creació, sobre el pam de terra que habitem i que us recomano moltíssim. I ja finalment presentar-vos la meva novel·la, Napalm al cor, que vaig publicar l'any 2021 amb Anagrama. És una història de 2 nois que tracten de fugir del seu present, una història d'esperança, de desig i de llengua també, entre d'altres coses. I bé, això és tot. Espero que gaudiu aquestes lectures, si les feu. Yes, sir.